Que guapo tot, eh? Està xulo o no? Home, amb el que he costat de temps, eh? Bueno, i de calés suposo que també, però això... Bé, bona tarda, benvingudes i benvinguts a la inauguració del nou Ateneu. Esperadíssim nou Ateneu. Podeu aplaudir si voleu, eh? Han estat 5 anys, llargs anys, on Vilassar ha estat orfe de l'últim espai principal on desenvolupar la cultura dalt de l'escenari. Aquell any 2020 va tancar el teló de l'Ateneu amb els Pastorets. Mesos després, un temporal glòria després, s'havia de tornar a obrir, amb una obra de teatre que es deia Trampa per un home sol. Però aquells dies el món sí que ens tenia preparada una trampa, concretament una pandèmia, que ens va tancar a tots i a totes a casa. El que havien de ser 15 dies es van convertir en uns llargs 3 mesos. Després, les restriccions, que es van patir des de tots els àmbits en general i des de la cultura en particular. 5 anys de fer teatre, música, dansa i altres arts escèniques en espais poc preparats i poc habituals, però avui tornem a estar aquí, tornem a obrir l'Ateneu. Personalment estic molt agraït. De fet, és un honor ser la primera persona que trepitja aquest remodelat escenari veient aquesta platea tan absolutament plena. Un acte en el que s'ha volgut representar 3 disciplines artístiques. Som molt conscients de les persones, entitats, associacions que avui podrien estar aquí dalt de l'escenari, però òbviament no era possible. Hem volgut representar les 3 disciplines artístiques com la dansa, el teatre i la música. Una sala, l'Ateneu, que tots hem viscut d'una manera o altra, a l'escenari, al públic, i un dels elements que veureu que s'estrena és la pantalla. Quantes hores passades en aquesta sala veient cinema. 2 pel·lícules per 250 pessetes, pels més joves €1,50. I encara en teníem per comprar aquelles pegues llargues, primes, vermelles que venien al bar. Avui encara buscàvem si hi havia algun pot, però ja no en queda cap. Avui és inevitable també recordar l'enyorat i irrepetible Patronat, que tots el recordem pel teatre. Però a l'estiu convivien amb el cine, el Patro i l'Ateneu. Concretament en aquesta sala la mostra de cinema de terror amb absolutament totes les pel·lícules de Freddy Krueger. 3 pel·lis inacabables, o més ben dit, 3 pel·lis que s'acabaven al mateix temps que la paciència del recordat Carmelo, l'acomodador que ens fotia fora després de 25 avisos. Sense més, que si comencem a explicar batalletes ens farà tard, comencem amb una projecció, un petit documental del que ha significat i significa l'Ateneu. Gràcies. Més de 5 anys que Vilassar de Mar no tenia un equipament escènic i des del primer moment teníem clar que aquesta era la prioritat, així, en majúscules. I l'Ateneu, doncs no només s'hi havien fet adequacions a nivell de sortides d'emergència i d'infraestructura, però volíem que fos un equipament digne. I després de donar-hi moltes voltes, doncs també havíem de fer el terra nou i vam decidir una mica que som Vilassar de Mar, no? I que podien ser les butaques al blau del mar i fer-hi el terra així com si fos la sorra de la platja. La sala de l'Ateneu ha tingut molts aconteixements, molts, perquè l'Ateneu a Vilassar és un referent molt important. Nosaltres que acostumàvem a fer representacions que movíem molta gent, teníem uns pastorets, teníem unes obres infantils que de seguida teníem 80-90 persones. Quan veies tanta gent a darrere l'escenari amb les condicions en què estàvem, sempre havíem dit que estàvem emparats amb tot el santoral possible i que no hem tingut mai cap desgràcia per aquest motiu, perquè hi havia forces externes ens ajudaven. L'Ateneu es va fundar el 1883 en un temps que hi havia moltes necessitats, sobretot en l'àmbit obrer. Llavors, els treballadors, sobretot al món de la indústria, s'organitzaven per buscar espais de sociabilitat. I a tot Catalunya i a Vilassar es van crear aquests ateneus que s'anomenaven de la classe obrera. Passada la Guerra Civil, el franquisme va posar en suspensió l'activitat
Però poc després, esborrant del nom el de la classe obrera i deixant només Ateneu i l'Assanès, que és el nom que ens ha arribat, doncs l'Ateneu va poder començar un altre cop a fer la seva activitat cultural. Recordo els cinemes, recordo els balls, sobretot els balls de carnaval, amb aquella sala que hi havia, amb els palcos. Als anys 50 es va inaugurar el Gran Ateneu, la gran sala, una sala amb dos amfiteatres. Hi ha una visió una mica faraònica de voler fer una cosa lluïda, que pogués competir fins i tot amb sales de Barcelona. La revista d'Artibajant eren uns espectacles de varietats. Hi havia esquetxos teatrals que s'alternaven amb alguns balls, un ballet. De fet, era un programa que durava gairebé un parell d'hores on hi havia diversos espectacles. Era un espectacle d'espectacle. I també, sobretot, també els pastorets musicals, que encara molta gent encara recorda. Per les raons que sigui, allò no es va poder mantenir. I com que no es va poder mantenir, els anys van llogar-ho amb un empresari que en els anys 70 va fer una remodelació total, perquè aquell home era un empresari de cinema. Recordo de petita, als estius, haver anat a l'Ateneu a veure cinema i anàvem a l'Ateneu a les tardes a veure la sessió contínua, perquè era sessió contínua a l'Ateneu al cinema, era molt divertit. Anaves al cinema amb 500 pessetes, veies 2 pel·lícules i menjaves llaminadures, t'afartaves i encara et sobrava el canvi que li podies tornar al pare. Quan el cinema deixa de ser negoci, diríem que això ja ens anem a prop dels anys 90, quan hi torna a ser nostre, fem el dia a dia com podem. És el juny del 1996 que va ser per l'aula el segon concert de final de curs. I el vam fer a l'Ateneu. Era la primera vegada que entràvem a l'Ateneu a fer un concert. Hi havia les butaques i la pantalla i l'Ajuntament va muntar una mica de tarima perquè poguéssim estar dalt per fer el concert. Es van retirar les cadires perquè estaven malmeses i estaven esventrades i llavors, en substitució, es van haver de posar unes cadires que fossin mòbils i econòmiques. L'Ateneu, per mi, és com si fos una segona casa per totes les vivències que he viscut allà, en totes les èpoques. L'escenari que teníem no era un escenari petit, era un escenari gran. El que passa que era un escenari dels que es munten per fer actes i festes al carrer. Es va adaptar perquè està posat en un punt que el terra fa desnivell, però era un escenari d'aquests postís. Els anys que van venir després, també la tarima cada vegada era una mica més completa, fins a fer una mica de graderia. I llavors continuàvem fent els concerts a l'Ateneu com a cinema amb aquella tarima. Fins que, abans que es tanqués, la tarima ja era més gran, ja hi havia les cortines i l'equip de so. Dos, arriba. Venga, vamos subiendo. Vamos el motor primero, motor, nos acercamos. Poder tenir un equipament que feia moltíssima falta al municipi
un equipament cultural per arts escèniques, per música, per dansa, etc. Per tot el món de la cultura que un municipi amb 21.000 habitants és evident que fa falta. Doncs la primera obra que tenim prevista fer a l'Ateneu és, ja us ho direm, és un secret. Què, us ha agradat o no? Esteu molt callats, eh? No, ja està bé, ja. Molt bé, doncs seguim aquest acte d'inauguració del nou Ateneu amb els parlaments institucionals. Demanem ara mateix la presència en aquest escenari de l'alcaldessa de Vilassar de Mar, Laura Martínez Portell. Endavant, sisplau. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Regidores, regidors, Junta de l'Ateneu Vilassanès, a la resta d'entitats i vilassarencs i vilassarenques. Moment esperat, el d'avui. Aquesta sala portava 5 anys tancada i han estat 5 anys on Vilassar no ha tingut un espai on fer-hi activitat escènica. No hi havia un espai on poder gaudir de la música, del teatre o de la dansa i molts més anys que no teníem un espai per fer-hi cinema. Vull dir-vos que no és la primera vegada que tinc l'honor d'inaugurar aquesta sala. De fet, jo vaig arribar a la política local el 2007 com a regidora d'Educació i de Cultura i només arribar vaig inaugurar la sala amb aquelles butaques vermelles. Després, si recordeu, abans eren butaques de plàstic, doncs vaig poder inaugurar aquesta sala amb aquelles butaques noves per estrenar. Però va ser arribar i moldre, sense fer res, perquè jo no hi havia tingut res a veure amb la compra d'aquelles cadires. Ho havia fet la Carme Ramon, que era la regidora de Cultura, que hi havia hagut abans que jo i que no va tenir temps d'inaugurar-ho i que de fet avui està aquí fent un altre rol que serà una de les actuacions que veurem després. Però volia dir-li que gràcies a ella i que abans hi ha hagut molts regidors, molts alcaldes preocupant-se i fent-hi coses en aquesta sala. Aquesta vegada no ha sigut tan fàcil com aquella primera que no vaig haver de fer res. De fet, vam arribar al govern fa 1 any i mig i des del principi teníem clar, com he dit en el vídeo, que aquesta era la prioritat en majúscules. Que Vilassar de Mar tenia moltes mancances en moltes coses, però que la més greu de totes era no tenir una sala de teatre. I ens vam posar a treballar tots per fer-ho. Primer per buscar els recursos, perquè ens calia fer-hi un munt de coses, canviar el terra, posar butaques noves, la insonorització, els cortinatges, les cametes, el trus de les llums, que hem vist al vídeo com el muntaven, la sonorització, la pantalla, la màquina per projectar-hi cinema. Vull donar les gràcies a tot el personal de l'Ajuntament que hi ha treballat, que han sigut molts. Arquitectes, enginyers, el servei de contractació, serveis econòmics, la brigada, evidentment l'àrea de cultura i a la gent de comunicació. I especialment vull donar les gràcies també a en Jaume Cabot, que t'has posat al capdavant de l'organització d'aquesta inauguració, així que gràcies. I gràcies sobretot també a en Jordi Pallés, que és el regidor d'Equipaments, que ha capitanejat tot aquest projecte. Ens faltaran coses, segur. Algunes ja les hem detectat, de fet, ara no ho veig perquè està tot fosc, però aquesta setmana, no sé si recordeu que abans tots els laterals, els panells acústics i aquí dalt era tot com d'un verd caqui, no sé, un verd oliva, no ho sé. I aquesta setmana quan fèiem els assajos i les proves i tot, doncs ens vam adonar que la cortina d'allà al fons encara és d'aquell verd i que no l'hem canviada i no la va veure ningú i l'hem vist ja. Per tant, hi haurà coses que ja hem detectat que cal millorar-les o que cal fer-les també i altres que les veurem amb el temps. Però ja podem començar a caminar en l'activitat escènica perquè aquesta sala avui ja és una realitat.
Per aquesta inauguració podíem haver optat per fer un espectacle professional i que la gent pogués veure a la sala, però no volíem que fos així. Hem volgut que aquest Ateneu, que és un Ateneu popular i per tant és del poble, volíem que els vilassarencs poguessin ser tant a les butaques, tant a la platea com aquí dalt de l'escenari. I també hem volgut que s'hi pogués representar una mica tota l'activitat que pot arribar a tenir. Per tant, hem vist una projecció a mode de cinema, entre cometes, però també hem volgut que avui hi hagués música, teatre i dansa. I també hem buscat que hi pogués participar tothom i sobretot amb un tema generacional. Per tant, que hi hagi joves i grans tant a dalt com a baix de l'escenari. Així que gràcies a les entitats que heu acceptat participar en aquesta inauguració, a l'Aula de Música, a l'Escola de Dansa Amador, a la Tropa Teatre, a la gent gran de Vilassar amb el seu musical d'or que organitza Boatiner i especialment també moltíssimes gràcies a la Judit Naderman, que porta el nom de Vilassar per tot arreu i que avui posarà la nota de professionalitat amb la seva veu per tancar aquest acte. A totes les entitats que feu arts escèniques, gràcies per no defallir i mantenir viva l'activitat cultural, tot i no tenir un espai on desenvolupar la vostra activitat durant tant de temps. Aquesta sala ha estat per diverses generacions un refugi d'art, de cultura i d'emocions per tots nosaltres. Avui reneix amb una nova cara, més moderna, més digna i preparada per continuar sent un lloc de trobada, d'expressió i de creativitat per les generacions d'avui i de demà. Sabeu que aquesta sala és molt més que un edifici. És un símbol de la nostra història, un punt de trobada de les nostres tradicions i una finestra a un futur on l'activitat artística seguirà creixent i aportant a la vida cultural del nostre poble. Seguirem apostant per la cultura i recolzant l'activitat artística, perquè a través d'ella podem conèixer-nos, emocionar-nos, aprendre i, sobretot, continuar creixent junts. Espero que en pugueu gaudir molt i que passeu molt bones estones aquí, ja sigui a dalt de l'escenari o asseguts a les butaques. Estic segura que aquí riurem i plorarem, ens emocionarem i gaudirem al màxim. Gràcies a tothom i a gaudir de l'espectacle. Laura, per aquí. Sí. Gràcies. En Raimon t'acompanya. Doncs molt bé, ara sí, ha arribat el moment de començar les actuacions per celebrar aquesta esperada inauguració. I començarem amb una actuació musical a càrrec de l'Aula de Música de Vilassar de Mar. L'Aula de Música va ser creada per encàrrec de l'Ajuntament a la Lali Vinaixa el 1994, la qual va contactar per iniciar el projecte amb d'altres persones del poble relacionades amb el món de la música. La Teresa de la Torre, la Conxita Romaguera, l'Eva Vinaixa i la Meritxell Vinaixa, que és l'actual directora. Va iniciar les seves activitats formatives al gener de 1995, per tant acaben de celebrar els 30 anys d'història. De fet, els celebren aquest any. L'Aula de Música és una entitat amb conveni amb l'Ajuntament de Vilassar de Mar des de la seva creació. Avui ens presenten el cor Aoke, un grup vocal de l'Aula de Música format per 9 noies d'entre 11 i 18 anys que interpreten cançons de música moderna i pop actual, com Lady Gaga, Oques Grasses, Leonard Cohen, entre d'altres. Avui ens cantaran 3 cançons, 2 de reivindicatives pel Dia de la Dona que vam celebrar, o millor dit, vam reivindicar ahir 8 de març. Ales al vent de Gemma Humet i Cant de lluita de roba estesa. Finalitzaran la seva actuació amb un dels grans temes d'una dels grans cantants i més influents de la nostra època, Bad Romance de Lady Gaga. Sota la direcció de Núria Casares i el piano de l'Eva Vinaixa, ara sí, obrim el teló.
Molt bé, no? Ui, per si algú dormia. Molt bé, to? Sí, molt bé. Doncs vinga, va, seguim endavant. M'encanten aquestes llums d'aquí al mig. Us heu fixat o no? Està a punt d'aterrar l'avió de les 7:15 des de Son Sant Joan. No us mogueu, sobretot. Bueno, va, següent actuació ens la porten des de Boatiner. Boatiner és una associació sociocultural sense ànim de lucre que s'han especialitzat en vermuts, que són tardeus, això que s'ha posat tant de moda. Actuacions musicals i principalment organitzen l'Oktoberfest del nostre poble des de fa un any ha establert una estreta col·laboració amb l'Ajuntament de Vilassar de Mar per portar a terme el Musical d'Or. Precisament del Musical d'Or serà la següent actuació, un col·lectiu de gent gran que fan bona aquella dita que diu mai és tard. Ara farà 15 anys que es van estrenar el primer Musical d'Or, un espectacle senzill, sense pretensions, però varen demostrar un gran nivell, i és allò de quan les coses es fan amb il·lusió. Animats per aquell excel·lent èxit, ens van oferir el 2011 moments estel·lars de la sarsuela, el 2013 moments estel·lars de l'òpera i el 2019 moments estel·lars de Broadway. Com veieu, tot molt estel·lar.
I ara preparen, atenció, moments estel·lars de la lírica, que en principi s'ha de fer en aquest escenari. Avui us proposem fer un viatge, ens traslladem en un lloc perdut del Tirol italià, on es reuneixen els veïns i veïnes d'un petit poble per celebrar les festes tradicionals de primavera. Primer ens cantaran Funiculí, Funicular, una cançó alegre de campanya. Seguidament veurem com l'Enrico, un integrant del grup d'homes, declara el seu amor a Susana, amb una de les àrees més romàntiques, Amor Tibieta, de l'òpera Fedora d'Umberto Giordano. Al final de l'àrea, Enrico li ofereix a Susana l'anell de compromís i tot el grup esclata de joia cantant Immenso Giubilo, de l'òpera de Lucia de Lammermoor de Donizetti. Finalment, Susana, plena d'eufòria i exaltació, canta un fragment de l'òpera La Sonàmbula, de Bellini, posant fi a festa un dia d'emocions. Resumint, el que semblaria un capítol de Com si fos ahir, una sèrie d'aquestes. Dirigits per Rafael Puigibet, amb tots vosaltres, la festa tirolesa del musical d'Or. Rebem-los amb un fort aplaudiment. A serra nalli deve staiette, tu sai adas tu corri in gratocchio rispiette, parveno un po', adoro fuoco così massi fuglie, te lascia sta, e non te corri a preste, non te struglie, solo guadà. Yamma, yamma, cappu yammo ya, yamma, yamma, la cappu yammo ya, poneccole, poneccola, poneccole, poneccola, yamma, yamma, ya, poneccole, poneccola. Se ne saluta la cappa già. E aiuta, poi venuta, poi seduta, sta sempre qua. La cappa volta, volta, torna, torno, ma torna te. Lo corre, canta sempre notte all'orno, sposando in Yamma, yamma, la cappu yammo ya, yamma, yamma, la cappu yammo ya, poneccole, poneccola, poneccole, poneccola, yamma, yamma ya, poneccole, poneccola. Poneccola, poneccole, poneccola, yamma, yamma ya, poneccole, poneccola. Amor,
Espectacular, sí o no? Un fortíssim aplaudiment. Molt bé, doncs el torn és per la dansa. L'Escola de Dansa Amador va ser fundada l'any 1991 per Madeleine Arís, mestra de dansa de reconegut prestigi. Llavors estava situada a Barcelona, concretament al barri del Congrés. Anteriorment, Madeleine havia dirigit l'Escola de Dansa La Guineu. No va ser fins l'any 1996 quan es va crear una altra seu a Vilassar de Mar, en la seva actual direcció. Durant 2 anys van conviure les dues escoles i el 1998 finalment es va traspassar a l'Escola de Barcelona i va romandre en exclusiva l'Escola de Vilassar de Mar, del qual avui en gaudim tots i totes. El 2007, la Norma Bustamante, filla de la propietària Arís,
Va assumir la direcció de l'escola i el 2009, finalment, la seva fundadora va obtenir la seva ben merescuda jubilació després d'una trajectòria impressionant. Finalment, es va quedar amb l'escola Vilassar de Mar i al llarg de tota la seva història han passat per l'escola moltíssimes i moltíssims alumnes, alguns dels quals han decidit fer de la dansa la seva professió. En la seva faceta de mestre, de mestres, Madoris ha format a molts professors i professores de dansa que ara regenten les seves pròpies escoles i altres alumnes s'hi dediquen de manera professional per tot el món. Avui ens presenten 4 balls excel·lents. Remarquem que venen de competicions, d'exhibicions, porten setmanes de viatges i moltes actuacions. Per tant, els agraïm moltíssim la seva predisposició i les ganes de ser aquí avui. Ganes de les ballarines, ballarins, l'equip de mestres i de la seva directora, de la Norma Bustamante. Nosaltres ja hem preparat un petit kit de neteja que trobareu a les vostres cadires per eixugar totes les baves que traurem ara mateix. La primera, ens presenten 4 balls, com dèiem, excel·lents. La primera ens porta un solo neoclàssic amb la Judit Ruiz, que ballarà Piano Case. Seguidament, Noa Blanco i Jordi López faran un duo de jazz interpretant The Business of Love. L'Aina Contreras ens farà un solo de jazz amb Black Car i tancaran l'actuació les noies del grup neoclàssic ballant Another Day of Sun. A gaudir del gran nivell de ball que tenim a Vilassar de Mar, a gaudir de l'Escola de Dansa Amador. Gràcies! Just a baby in this business of love. I'm a mover, a shaker, like Mac the Knife. I can take your last dollar with a throw of the dice. I've got a gift for women from heaven above. I'm just a baby in this business of love. I'm a smooth operator in all affairs.
sophisticated and debonair. I've done all kinds of fancy stuff. I'm just a baby in this business of love. I'm just a baby. Nobody ever trained me. Somebody save me. I'm just a baby in this business of love. Ba-ba-doo-doo-ba-doo-ba-doo-ba-doo-ba-doo-ba. In pursuit of satisfaction, I started young. Never looked back at the things that I've done. I showed my knack for pleasure and through it all. But not a lot of nothing if I ain't got you. I'm just a baby. Nobody ever trained me. Somebody save me. I'm just a baby in this business of love. This business of love. This business of love. Ba-do-ba-do-be-be-ba-ba, baby. I'm just a baby in this business of love. Ba-do-ba-do-be-boo-bop-zoo-be-boo, baby, baby. Za-be-be-doo-bop-zoo-be-be-doo-bow-bow. Na-doo-doo-bop-zoo-be-zoo-bow-bow. Boom-boom. Step into my black car, the blackest car you've ever seen. Tell me that you love me, you'll be right beside me, taking you where you've not been. Driving in my black car, burning up some gasoline. Set my wheels on fire, unleash your desire to the night calling machine. You feel my heartbeat. Can you feel my heartbeat? Can you feel my heartbeat? Can you feel my heartbeat?
Què us ha semblat això? Oh! Penseu, i ara parlo molt seriosament, que es mereixen un fort aplaudiment perquè estan passejant el nom de tot Vilassar, del nostre Vilassar, per tota la geografia espanyola. Burgos, Madrid, Vigo, han estat a Roma, a l'europeu, aconseguint medalles. Per tant, feu un fort aplaudiment a aquestes noies, sisplau, que és impressionant, això. És que quan jo dic que Vilassar fot pudor escenari, és veritat o no? Fot pudor escenari. Aixeques i surt un guitarrista, una ballarina, és una cosa. En fi, moment pel teatre. Però ja veureu que no ens movem gaire del musical i és moment per la Tropa Teatre. Fundada el 22 de març de 2010, és a dir, d'aquí 13 dies celebraran el 15è aniversari. Són un grup de persones de diferents generacions que amb l'afany de voler fer teatre han posat esforç en crear una entitat local dirigida a l'activitat teatral, on hi tenen cabuda totes aquelles persones que tinguin inquietuds culturals i que vulguin fer teatre o col·laborar en la producció d'espectacles teatrals. Vilassar de Mar té molta tradició teatral, amb diferents grups, ja des de l'Ateneu, a l'esmentat Patronat, els Nats del 51, la Tropa Teatre. En fi, la Tropa Teatre compta amb un grup d'unes 200 persones, entre petits i grans, que estan disposats a fer riure, plorar, ballar, recitar, interpretar i a dirigir a tots aquells i aquelles que gaudeixin amb el teatre. En aquest escenari segur que gaudirem de molt bon teatre. En produccions realment espectaculars s'han fet un nom dins el teatre amateur del nostre país. D'ells va ser l'última representació en aquest escenari, Mamma Mia i els Pastorets, el 2019. Mireu, jo sóc molt supersticiós. Per tant, no us presentaré el que avui ens interpreten la Tropa Teatre. Jo crec que millor que obrim el teló i us ho trobeu vosaltres mateixos.
Ladies and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what can gather. Your fever dream, can't you see you getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a picture in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall, it's holding all that you know. So tell me, do you wanna go? Where it's covered in all the colored lights, where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. It's everything you ever want, it's everything you ever need, and it's here right in front of you. This is where you wanna be. It's everything you ever want, it's everything you ever need, and it's here right in front of you. This is where you wanna be. En voleu una altra? Molt bé, doncs tothom amunt! Som-hi! Sí, sí! Aguanten una folla per vestir-se. Oh, sí! Hi ha teules que he trobat d'una manera molt semblant. Els llibres no diuen res més, és la història que repeteix. Waterloo, aquesta guerra l'has guanyat tu. Waterloo, juro estimar-te només a tu. Waterloo, és impossible escapar de tu. Waterloo, el que respiri és estar amb tu. Waterloo, em he trobat el meu Waterloo. Els llibres no diuen res més, és la història que repeteix. Waterloo, aquesta guerra l'has guanyat tu. Waterloo, juro estimar-te només a tu. Waterloo, és impossible escapar de tu. Waterloo, el que respiri és estar amb tu. Waterloo, em he trobat el meu Waterloo. Waterloo, em he trobat el meu Waterloo. Uau, veu en directe, Veu en directe. Quin nivell. Bé, ja us he parlat de la meva superstició. Hem repetit que abans de la pandèmia la tropa ens va representar l'última obra, a part dels Pastorets. Quina era? Mamma Mia. Molt bé. Què ens han interpretat avui? Anem jugant, doncs. Anem jugant a veure si es tornen a fotre a casa. Aquesta gent de la tropa els hi va la marxa, la faràndula. Bé, fora bromes. A part d'aquest Mamma Mia, que havia de ser una de les obres que havia de tornar també el 2020 en aquest escenari,
han repetit, o més que han repetit, ens han ofert un petit fragment del Gran Showman, a càrrec del grup juvenil del curs de teatre musical de l'Escola de la Tropa Teatre. Recordeu el vídeo del començament? Que en Raimon Porta, president de la tropa, li preguntaven «I amb quina obra voleu tornar a l'Ateneu?» I ell deia «Ja ho veureu». Ves que no, el Gran Showman. En fi, recta final d'aquesta inauguració. I ens encanta tancar aquest acte amb una de les grans cantants del panorama musical orgullosament vilassarenca. Amb el somriure sempre instal·lat, ens arriba la Judit Nederman. Bé, de fet, nosaltres a casa nostra la coneixem com a la Judit Naderman, així, catalanitzat. Però la resta del món la coneixen com a Nederman. Que ha de saber la resta del món com es pronuncia un nom tan vilassarenc. Naderman. Sí, que és un nom vilassarenc, un cognom, perquè sempre dic que gràcies als Naderman, Galotxa, Vinaixa, etc., la música avui a Vilassar és el que és, tenen gran mèrit. En fi, parlem de la Judit, cantant, compositora, compta amb uns quants discs publicats en solitari, un EP col·laboratiu en català i euskera, diversos senzills i un disc de Nadales amb la seva germana Meritxell. Seus sons Artian, L'Art, Aire, Nua, Un segon i Tot el que he vist. Ha gravat amb gent que acaba de començar, segur que no els coneixereu, Joan Manel Serrat, Alejandro Sanz, etc. Ha pujat a l'escenari de Jorge Drexler, en fi, gent molt jove i que tenen un futur prometedor al món de la música. Ha composat la música de 2 obres de teatre, l'adaptació teatral a càrrec de Mario Serra de Tirant lo Blanc, dirigida per Joan Arquer, i també l'obra Canto jo i la muntanya balla, peça teatral basada en la novel·la homònima d'Irene Solà, també dirigida per Joan Arquer i Guillem Albà. Durant 10 anys va ser la cantant dels Gramophone All Stars, entre altres molts grups. Guardonada amb un Premi Max, un Premi Butaca, un Premi Altaveu, 2 premis Enderroc, el Premi Miquel Martí Pol i un Premi Descobertes. Aquest divendres passat, la Judit, aquest 7 de març, va estrenar L'Alegria de Vivir, el primer avançament del que serà el seu nou àlbum que veurà la llum el proper 4 d'abril. La cantautora proposa una oda a la vida, a la celebració i a la joia, juntament amb l'immens guitarrista, el seu inseparable Pau Figueres. Avui, la Judit ens interpreta en aquest escenari una cançó que ja no és d'ella. És una cançó que és nostra. Amb tots vosaltres, Judit Naderman. Vinc d'un poble vora el mar que banya els teus amors en una platja sense arena. Vinc d'allà on tothom es somriu, d'allà on tothom sempre diu que el sol cura la pena. Al carrer del Carme hi ha en Feliu que per Nadal sempre ens escriu algun poema. Amagats al passeig dels Pins, amb mans de tan sols 15 anys, no han tingut temps d'aprendre'n. I sempre torno al mar, allà on puc respirar, i sento que el sol m'abraça i em purifica la pell. Vinc d'un poble mariner on flors i pescadors naveguen junts en una rumba. Vinc d'allà on tothom fa vermut, d'allà on les palmeres ploren la llurada Cuba. Quan arriba Sant Joan i el dia es fa més llarg per celebrar la nostra festa, omplim el poble de colors, cremem el desig al foc i l'alegria fa la resta. I sempre torno al mar, allà on puc respirar,
sento que la sal m'abraça i em purifica la pell i em purifica la pell. Vinc d'un poble vora el mar, vinc d'un poble vora el mar. Podeu cantar. Vinc d'un poble vora el mar. A veure. Estem molt adormits, aviam. Vinc d'un poble vora el mar. Que es noti que estem celebrant que ja la tenim. Vinc d'un poble vora el mar, vinc d'un poble. Vinc d'un poble vora el mar, vinc d'un poble. Vinc d'un poble vora el mar, la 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 la. Vinc d'un poble vora el mar. Gràcies. Uau, uau, uau. Què, Judit, t'agrada el Nou Ateneu o no? M'encanta. Sí, Moltes gràcies. Crec que és imperatiu que tinguem un lloc on l'art sigui possible, on totes les associacions i entitats que som un poble molt viu tinguin aquest espai. És que era imprescindible. Jo estava trista i indignada i avui estic molt, molt feliç i emocionada d'estar aquí. I a més espero que també pugui ser un lloc on hi hagi programació estable cultural i totes les companyies, músics i artistes que tenim a Catalunya, que en són molts i moltes, puguin fer parada a Vilassar per compartir el seu art. Crec que som un poble que ho mereix. Jo ara estava pensant una cosa. Treus treball el 4 d'abril, no? Ara quan baixis, ara que estem en confiança tu i jo aquí sols, quan baixis ja treu el contracte i lliguem la presentació del disc aquí. Sí, no? Bueno, espera que treure'l i després el presentem. Sí o no? Jo encantada. M'encanta. Volem que la Judit presenti el disc aquí o no? Home! T'imagines? No! Seria boníssim. Fuera! Prou! Escolteu, fins aquí aquesta inauguració, aquest espectacle. Deixeu-me donar les gràcies molt ràpidament a en Xavi, l'Ezequiel, a l'Eric, en Raimon, l'Ariadna, en Josep, en David, la Jordina, a la brigada municipal, a l'equip de conserges i a tot l'equip que ha fet possible aquest espectacle. Gràcies, esperem que hagueu gaudit i fins a sempre. Visca l'Ateneu!